Estem acostumats a seguir debats amb una gran càrrega de demagògia en aquesta cambra i este no anava de ser menys, no? Bé, anem a veure. Seguim la qüestió. El Partit Popular no ha presentat cap model alternatiu de finançament i el Partit Popular així tampoc l'ha presentat. Per tant, és molt fàcil veure la palla en l'ull de l'altre, però molt difícil veure la viga en l'esquena d'un mateix, no? I efectivament el model és francament millorable i el País Valencià és la mostra que el model és millorable, no? Cal recordar que estem lluny de la mitjana de PIB per càpita, apenas si ultrapassem el 90%, i hem estat i serem l'única comunitat autònoma que, situant-se per davall de la mitjana en el PIB per càpita, aportem més al sistema del que rebem. I per tant, si això és així, el model té forats, i aquests forats hi ha que corregir-los. Ja sabem que les xifres són molt elàstiques i que ningú no sap exactament al final què resultarà, però totes les estimacions apunten en la mateixa direcció i per tant això hi haurà que corregir-ho. I el que seria raonable és vindre ací a fer propostes en positiu per veure com es resol això, en compte de fer un debat de veure qui té la culpa del que ha passat ací. Perquè tot el món té responsabilitats i el que no poden fer vostès, senyors del govern, és vindre ací a dir que la responsabilitat és tota dels altres i nosaltres eixir-se'n de rosetes, no? Perquè entenen molta de responsabilitat. No han plantejat pràcticament ninguna proposta coherent en positiu. Li dic, el model està damunt la taula des de l'hivern i així no ha eixit ni una frase en positiu al respecte. Vostès es dediquen a demanar diners en una mà i a rebaixar els impostos en l'altra, amb la qual cosa ja em diran quina coherència suposa això, no? I després, una altra cosa que ens sorprèn moltíssim és que així es discuteix molt sobre els fons addicionals i es discuteix molt poc sobre el model de finançament del gros, que és el que seria realment important. I a més d'això, es tendeix a confondre una cosa amb l'altra, quan són dues coses que evidentment van totes, diguem, en el mateix paquet, però són coses diferents, amb resultats diferents i que caldria contemplar diferentment. I efectivament, a nosaltres, per exemple, ens sembla una barbaritat que a l'hora de finançar el tema de la dependència es facin només a través de reconeguts, d'acord? I això ja hauria que corregir-ho. Però vostès hauran d'admetre que estem a la cua del reconeixement en persones dependents. I això no és culpa del govern de Madrid, això és culpa seva.